Em dic Carlos Palacios, soc treballador de Sorea i vaig començar a treballar a l'any 1991. Porto 27 anys a l'empresa. Des de fa 7 anys em dedico a fer de buscafuites. El buscafuites significa intentar trobar tota l'aigua que es perd i que no es veu a l'exterior. La meva feina és al dematí quan m'aixeco parlar amb el cap de distribució i preguntar-li quines són les zones on hi ha problemes de rendiment d'aigua. A través d'un comptador general, que s'estan consumint uns metres cúbics normalment, han pujat els consums exageradament. Això vol dir que hi ha una fuita d'aigua. Nosaltres llavors posem uns aparells que es diuen permalogs, que són aparells que treballen de nit a les 2 o 3 de la matinada i que agafen el soroll durant una hora del que se sent a la xarxa. Es fa a aquestes hores perquè se suposa que no hi ha consum d'aigua i que el soroll que hi ha a l'exterior és mínim. Una vegada hem fet això, recollim la informació, l'aboquem en un ordinador i l'ordinador ens diu si hi ha possibilitat de fuita o no hi ha possibilitat de fuita. Si ens digués que hi ha una possibilitat de fuita, passem a una tercera fase. Comences a escoltar amb els aparells que tenim. Podem començar per un aparell fet en coure, que l'únic que fa és amplificar-te el soroll i que nosaltres el nomenem índio. Després, una vegada has fet això, passes a lo que és més tecnologia i agafes el geòfon. El geòfon és un altre aparell molt semblant a l'índio, l'únic que passa que elèctricament t'amplifica el soroll i comences a descartar més possibilitats de fuita o no fuita. I en tercer lloc, si amb això no tinguéssim prou, tenim uns aparells que es diuen correladors, que aquests necessiten més informació que no els aparells que tenies abans. I no són una feina realment teva, sinó de l'ordinador, perquè l'ordinador és el que té les bases i les fórmules per detectar si hi ha una fuita o no. La meva feina consisteix en escoltar tant els sorolls que se senten com a la gent. T'hi ha d'agradar molt. Si no t'agrada, és una feina que és avorrida, perquè a vegades trobes moltes coses i a vegades no trobes res. Que igual que nosaltres estem vetllant perquè el consum de l'aigua sigui el més eficient possible i que no es perdi res, que ells no malgastessin l'aigua perquè ens trobarem que no plourà com plovia abans, no podrem recollir l'aigua i ens quedarem sense aigua.